consellera, diputades, diputats. Consellera, avui preferís dirigir-me a vostè com a consellera, perquè no ha dubtat ni un segon en arremangar-se, quan més calia gestió. Entenc, compartisc i agraïs profundament la seva decisió d'allunyar-se del focus de la política de titulars per a dedicar-se a treballar en allò que ara és més prioritari, les persones. A la crisi sanitària, que és evident, ha sabut aprofitar els mecanismes d'un món globalitzat per a colpejar tots els racons del món. I a aquesta se suma una conseqüent crisi econòmica, de la que també parlarem i parlem. I com no, una vegada més, una crisi social que ja impacta sense pietat en els sectors més vulnerables de la societat. La Covid-19 ha aprofundit en les nostres ferides més fondes. Les persones sumides en la precarietat, ERTOs, acomiadaments, autònomes que no poden anar a treballar, les persones joves que de nou es veuen excloses per un mercat laboral que els expulsa a la primera de canvi. Estem davant d'una aparició de noves borses de pobresa i de la consolidació de les que ja existien. Clar que necessitem mecanismes com l'ingrés mínim vital. És molt dur veure com defensors de l'ortodoxia ultraliberal lloen la caritat d'empresaris i particulars al mateix temps que ataquen sense cap pietat una mesura que està destinada a les persones que més estan patint. I seria millor encara si estiguérem parlant d'una veritable renda universal que suposarà un condicionament real a la precarietat en la que el mercat laboral castiga a gran part de la població. Recorden, senyories, abans de la Covid-19, perquè hi havia un abans, ja hi havia famílies que ni tan sols en dos salaris arribaven a final de mes. Hem d'afiançar els mecanismes autonòmics que ja funcionen com la nostra renda valenciana d'inclusió. No necessitem, no ens cal una nova forma de fer allò que ja estem fent. Necessitem més finançament per augmentar les cobertures ja existents i sobretot necessitem que s'atenga a la mancança tècnica per a poder fer efectiu allò que la llei reconeix com un dret. Senyories, no sols som l'autonomia amb pitjor finançament, també som la segona amb menor proporció de funcionaris. La voluntat de dur endavant polítiques de protecció és necessària i la tenim, però no serà suficient si no tenim més mitjans. També pateixen en aquesta crisi les persones amb trastorns i malalties mentals, amb diversitat funcional o diferents capacitats, que s'han vist increpades i atacades per la inoportuna policia dels balcons. Resulta molt curiós veure com hem avançat evolucionant sociològicament segons avançava el confinament. Al principi, les constants al·lusions a la unitat van acompanyar a una societat que ja volia oferir la seva millor versió. Milers d'iniciatives han aparegut per a fer la vida de totes un poc millor. Però a poc hem vist com l'ombra de l'odi tornava a aparèixer i els sectors més reaccionaris han omplit les xarxes de bulos, mentides i mitges veritats interessades. No tinguen cap dubte de la relació de causalitat entre una cosa i l'altra. Hem d'assumir la nostra responsabilitat social, que va molt més enllà de la política que fem ací. Alimentar l'individualisme, la por i l'odi pot ser donar un millor resultat en alguna enquesta, però es puc garantir que no farà una societat millor. I dic això, com vostè ha dit abans, pensant també en les dones maltractades, que han de conviure amb els seus agressors. No imagine escenari més horrible. El confinament també ha dut a un repunt dramàtic de la violència masclista. I ara més que mai necessitem que ningú calle, que ningú guarde silenci davant d'una agressió. Els convide, senyories, a que col·laborem amb aquesta necessitat i traslladem a tota la ciutadania que pot jugar un paper fonamental en la prevenció d'aquesta violència, més complicada de combatre que mai. Per què no convidar la policia dels balcons a col·laborar front a la violència masclista? Fem-ho possible. I, evidentment, també són un focus principal d'aquesta crisi les persones en situació de dependència i les persones majors, especialment exposades a la pitjor versió de la malaltia. Ara, a més, veuen com la seva autonomia personal es veu minvada per la paradoxa d'un confinament destinat a protegir-les. I reconec que no volia fer això, ho duc en un paper a banda. Jo crec que és ridícul entrar en les comparatives ara en les xifres.
i dic ridícul per no dir que és lamentable. Parlem d'un 33% de morts, de persones que han faltat en residències, quan la mitjana estatal és del 69%. No crec que jo ni la senyora Olta traga pit d'aquesta xifra. No facin vostès el contrari. Quan parlem d'investigacions, en el total d'investigacions penals podem parlar de 40 en el cas de la Comunitat de Madrid o 15 en Castella i Lleó. De moment així, comptabilitzem 0. Jo crec que no és un moment de treure pit d'aquestes xifres i sí de tornar a l'esperit de la seva síndica quan plantejava la necessitat de caminar unides. Si alguna cosa ens deixa clara aquesta crisi és la necessitat d'avançar en el canvi de model que vostè, senyora Oltra, manté com a fulla de ruta. I malauradament ha sigut aquesta situació dramàtica la que li ha donat la raó. Li ha donat la raó quan vostè apostava per centres més menuts, més humans, més centrats en lo social. Malauradament li ha donat la raó quan vostè avançava en la desinstitucionalització, facilitant a les persones optar per les cures a casa, en sa casa. I li dona la raó quan vostè continua somiant, i no només somiant, treballant, per una societat en la que cuidar dels altres és una tasca central que ens fa millors, que fa economia generant ocupació, sí, de la que no es pot traslladar lluny, com la producció de mascaretes. Una societat de les cures que genera benestar i genera comunitat. Senyories, vaig acabant. M'agrada pensar que l'empatia social és un dels elements centrals d'aquesta crisi. Serà un element clau del futur. Si som capaços d'alimentar-la més enllà dels dies de confinament, no tinguem dubte que la recuperació ens depararà una societat més justa, que, com sempre proposem des del Botànic, no deixa ningú enrere. Moltes gràcies.